La consellera de Governació, Meritxell Borràs, assegura que la Generalitat destinarà aquest any 1.000 habitatges a lloguer social, 500 abans de l'estiu, independentment de l'aprovació dels pressupostos. La consellera ha admès que si es vol donar resposta a la resolució aprovada en el ple d'emergència social celebrat aquesta setmana al Parlament, que reclamava, recordem-ho, 3.000 habitatges, caldrà tenir uns nous comptes. En l'entrevista del diumenge del 324, Meritxell Borràs també ha volgut donar suport públic a la reclamació de Medinyà de ser reconegut com a municipi. Els 1.000 habitatges jo crec que pràcticament ens hi podem veure, vaja, li puc afirmar que ho farem, hi hagi o no hi hagi nou pressupost. Però si volem arribar a tothom i, per tant, donar respostes a les necessitats, de fet, en el ple del Parlament se'ns demanaven que en el proper període hi haguessin 3.000 habitatges, és evident que ens cal un pressupost. Al marge del que digui el ministre Montoro, aquest és un compromís del govern. La totalitat de la paga es duria a terme entre aquest any 2016, el 2017 i el primer trimestre del 2018. D'aquí pocs dies, Medinyà tindrà un jutge de pau autoritzat pel govern central que alhora qüestiona que aquest sigui un municipi. Doncs aquest matí mateix la consellera Meritxell Borràs ha anat fins a Medinyà per traslladar el seu suport a la població. Borràs s'ha reunit amb la comissió gestora després que ahir tots els grups de l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis, municipi on està adscrit Medinyà, van demanar l'empara del govern català. Va ser en un ple extraordinari convocat arran de la decisió del govern espanyol de portar al Tribunal Constitucional la llei de la Generalitat per la creació del poble de Medinyà. El ple també va aprovar per unanimitat que la comissió gestora continuï fent els passos necessaris per crear estructures municipals.